Gràcies, senyor president. Mire, senyor Giner, a mi no me deixen els comptes, perquè vostè diu de posar en marxa el servei l'1 de gener de 2016, amb la qual ja pleguem un any tard, perquè si és de veres que vostès van a obrir l'hospital en el segon semestre de 2014, que és el que ha anunciat el conseller i el president, el segon semestre de 2014 és el que estem ara. Si vostès fiquen en marxa el transport a l'hospital l'1 de gener de 2016, vol dir que van a deixar vostès un any sense transport públic que connecta l'hospital de Llíria, que està enmig de ninguna parte, perquè la gent s'assabente, i que la gent no puga acudir, la gent que no tinga cotxe no puga acudir a l'extensió hospitalària? És això el que està dient vostè? Quan vostè diu que això està publicat en el butlletí de l'anunci de les adjudicacions de les línies, sí, això pot estar publicat, però és que jo ja li he mostrat la línia. El que s'adjudica és això, senyor Giner. El que s'adjudica és això, i així no n'hi ha cap extensió. I així no n'hi ha una línia que se'n vagi més enllà de Xestalgar. I així Marines i Olocau segueixen tenint el problema de no estar connectats en Llíria. Vull dir, en acabant, vostès el que estan dient és que no pensen posar en marxa una connexió de transport públic cap a l'Hospital de Llíria. Això és el que vostè està dient així. I això a mi em sembla profundament irresponsable, perquè vostès el govern té previst obrir un hospital que és competència de la Generalitat, en això estarem d'acord, i no tenen res planificat per a connectar aquest hospital. El mateix que passava en la FE. La diferència és que la FE, la ciutat de València, té moltes més possibilitats per a connectar. Una persona que viu a la ciutat de València té moltes més possibilitats de mobilitat que una persona que viu en el racó d'Ademús. Moltes més. I a més està més prop de l'hospital, perquè així estem parlant de persones que viuen a molts quilòmetres de l'hospital. I una apendicitis fa igual de mal en Ademús, en Xestalgar, que en València. I després el que diu del segon punt. Clar que és això una competència municipal, però estarem d'acord que l'Ajuntament de Llíria no pot sufragar en solitari una connexió que n'acabant d'esperar tota la comarca, no només el Camp de Túria, sinó a més la comarca dels Serrans i la comarca del racó d'Ademús. I vostès pretenen que això ho faci l'Ajuntament de Llíria, que a més té que connectar en el servei de metro en un transport urbà. Clar que és competència, per això parlem de coordinar amb l'Ajuntament de Llíria, però també sent competència de l'Ajuntament es pot fer un conveni per al qual la Generalitat, que va a donar un servei sanitari que és competència de la Generalitat, també garantisca que aquest servei sanitari està connectat i que la gent pot acudir a aquest servei sanitari. Sí, clar que la connexió urbana és competència de l'Ajuntament, però també és cert que així aquesta connexió urbana el que te connecta també és la interurbana, i per tant tots tindrem en el cap que això té una afecció que va més enllà del municipi de Llíria, i que en qualsevol cas així a més no només s'està garantint una mobilitat pública de transport públic, s'està garantint, o almenys col·lectiu, s'està garantint també el dret a la salut i que la gent pugui anar al seu centre hospitalari de referència quan s'obriga. I per el que vostè ha dit així, vostès estan estudiant, però esta ja no és hora d'estar estudiant, esta és hora d'haver-se llicenciat. Si és tan imminent l'apertura de l'hospital, vostès no poden seguir estudiant, vostès ja tindrien que estar en els plans damunt de la taula, i el govern això no ho ha fet. I vostè ve així, ja acaba, senyor president, vostè ve així a fer de portaveu del govern quan no és el seu paper, per cert, perquè si tots estem d'acord en que això és una bona proposta, el lògic és que tots els grups la recolzaren, també el que vostè representa, que representa sí al grup, no al govern, però en tot cas el govern això no ho ha posat damunt de la taula. I vostè està dient que el govern ha fet unes coses que no ha fet. Aleshores, jo li demano que ho reconsidere i que complisca així la seva, el que vostè té que representar, que és el seu grup. I si està d'acord en aquesta proposta, doncs voti-la. Moltes gràcies, senyora Oltra. Sí, senyor Giner. Moltes gràcies, senyor president.